On em portes, Wim? A la volta a les... Anem a l'Ebre. Perquè al Francesc li fa molta il·lusió anar a l'Ebre. Sí. I hem arribat al Deltebre i l'hem conduït fatal. No, molt bé. Ens hem estambat 3 vegades. Sí, així estem. Sí. Bueno, hem arribat al Deltebre. Sí, és molt cansat això de conduir. Mira un moixonet! Hola! Hola! Ah, no, que això és un gat. Adéu. Que ràpid, no? Ja hem arribat a la desembocadura de l'Ebre. Bueno, ara estem quasi a la desembocadura perquè estem aquí. Estem aquí i ara anem sense mirar-ho al mirador Sigurat, desembocadura de l'Ebre. És una passada, és així, però realment és així. Però és una passada, saps? Si hagués fet cas al Franqui no hagués pujat, el que m'hagués Aquest perdut, mirador de Segart o... Sí, el que m'hagués perdut. Hem vingut aquí caminant una hora per veure aquest preciós far. El far del Garxal. Estem veient el parc natural del Deltebre, lògicament, perquè és la desembocadura del riu Ebre, és un riu que desemboca al mar. Per això és una fusió entre l'aigua del mar i l'aigua del riu. Apreneu amb mi el que somia. Tornant hem fet una parada per dinar amb entrantes i ara la fideuà. Aprofitin!